Bona nit, què tal? Ens tornem a trobar amb tots vostès. Ahir vam fer festa, ja ho saben, que va arribar a l'Odiu tothom parlant de comerç, i nosaltres avui volem tornar a agafar la dinàmica del magazín. I ho farem patinant, perquè volem parlar de patinatge. I volem parlar de convenis de col·laboració entre comarques, però també entre clubs. Avui ens acompanyen com a protagonistes del sofà del magazín el senyor Josep Segués. Ell és el president del Club Patinatge Artístic d'Olot. Bona nit i benvingut, Josep. Gràcies per acompanyar-nos. I el senyor Jordi Martí, que avui no ve en qualitat de CEO. Jordi, aquesta setmana t'hem fet treballar molt. Sí, aquesta setmana hem fet jornada intensiva. Perquè vens en qualitat de president de l'EFEC Vall del Ter, amb la secció de patinatge. Bona nit. Bona nit i benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Primer, abans de parlar del conveni, de què uneix a l'EFEC Vall del Ter amb el Club Patinatge Artístic d'Olot, deixeu-me que feliciti el seu president, perquè, de veritat, quins èxits, un darrere l'altre. I hem sabut capaces o capaços de baixar fins al final aquesta temporada per tornar a pujar fins a dalt de tot. Que això no es pot dir cada dia, eh? Sí, moltes gràcies. Ha estat una temporada molt dura. Una temporada que, a més, hem après molt, eh? Perquè no només s'aprèn patinant, sinó també perdent, i sobretot amb experiències com les que vam viure el Campionat d'Espanya, que per nosaltres ens va ser prou alentador com per poder acabar aconseguint el que hem aconseguit aquesta temporada. Doncs enhorabona per endavant, perquè també en parlarem del que podrem veure a través de totes les televisions locals de Catalunya el dia 25. Però hem de parlar d'aquest conveni de col·laboració. L'EFEC Vall del Ter, Jordi, té escola de patinatge. Sí, va néixer realment quan va néixer dedicada al món del futbol. Molt ràpidament vam encetar la secció de bàsquet i gairebé per art de màgia, una bona nit, ens van aparèixer 14 patinadors, que eren els que quedaven d'un club que es deia Club Patí Camprodon i que es dissolia aquell dia, i nosaltres vam pensar que el millor que podia passar era que els acollíssim amb els braços oberts i creéssim una secció dedicada al patinatge Camprodon. Així s'ho vam fer. Va ser molt dur a l'inici, però bé, ens ha portat a tenir gairebé 60 patinadors en una zona com la Vall del Ter, que és un nombre molt important. I ara arriba el moment de fer un conveni de col·laboració amb el Club Patinatge Artístic d'Olot. D'on surt aquesta necessitat? Crec que per part de la Vall de Camprodon, suposo. Jo explico la necessitat i el Josep ens explicarà la solució. Les virtuts. La necessitat és perquè han passat 7-8 anys, els monitors s'han fet grans, entre altres la coordinadora, i es pot dir públicament, serà mare en els propers mesos, i ha vist la necessitat de fer un pas al costat, i nosaltres a partir d'aquest pas al costat sí que tenim la necessitat vital de trobar una sortida per seguir creixent, per seguir donant sortida a aquests patinadors per poder-los oferir el millor producte. I aquí sí que el millor producte el podíem anar a buscar a 35 quilòmetres de Camprodon, que és justament a Olot. I a partir d'aquí, en Josep. L'EFEC Vall del Ter pica la porta del Club Patinatge Artístic d'Olot. I què diu el Club Patinatge Artístic d'Olot? Bé, a veure, no és només picar la porta, perquè fa uns quants anys que d'alguna manera hem anat, no dic col·laborant, però sí que nosaltres hem vingut, hem estat fa uns quants anys per un conveni que vam fer amb l'Ajuntament, i hem anat de mica en mica coneguent el que és la realitat del patinatge, en aquest cas a Camprodon. D'alguna manera, nosaltres tenim una estructura tècnica que, bé, em sembla que parla per si sola en temes de resultats, però d'alguna manera també el que volem fer i el que tenim pensat és només no centrar-nos només en la nostra comarca, perquè d'alguna manera aquest model ens funciona. Ens funciona perquè esportivament som capaços de poder aglutinar aquest conjunt de patinadors i, en el cas de Camprodon, també donar-li continuïtat, expandir-nos una miqueta més, però sobretot aprofitar tota aquesta gran base de patinadors que tenen ganes de patinar i que d'alguna manera aquí podran ara continuar i, si volen créixer més,
doncs, fer-ho i fer-ho de la mà d'un club com és el Club Patinatge Artístic Olot. Com es portarà a terme? Perquè, clar, patinaran a Camprodon o patinaran a Olot? Perquè suposo que molts pares s'estaran fent la pregunta de patinaran dir... Patinaran a Camprodon. Si jo ara volgués apuntar el meu fill o la meva filla, perquè pot ser filla o filla, a l'Efec Vall del Ter, hauria d'anar a entrenar a Olot? No, justament la idea és que aquesta secció de l'Efec Vall del Ter, que serà portada tècnicament parlant per al Club Patinatge Artístic Olot, es desenvoluparà a Camprodon, amb unes instal·lacions fantàstiques que tenim, com és el Pavelló d'en Rius, no? Que és una instal·lació de nivell, no? On hem estat treballant fins ara i on seguirem treballant a partir d'ara. El que sí que hi haurà, com deia en Josep, és la possibilitat de tenir diferents nivells, que això no el teníem tant fins a aquest moment. Fins a aquest moment, per les nostres possibilitats de creixement, teníem uns nivells més baixos on també seguirà existint aquesta possibilitat. Perquè això és una cosa que tenim molt clara els dos clubs, no? És a dir, hem de donar sortida a qui vulgui patinar, sigui el nivell que sigui. I hi haurà una activitat que nosaltres hem anomenat extraescolar, on realment el nivell serà el que serà, on podran patinar i podran aprendre a patinar, evidentment, però sí que aquelles persones, aquells nens i nenes que vulguin marcar-se un repte i un aprenentatge superior, que no sigui senzillament el de saber patinar en una pista, sinó que vulguin realment participar d'un patinatge de molt més nivell, tindran la possibilitat d'aprendre'l en el nostre territori. I d'aprendre'l amb els millors, Josep. Sí, bàsicament la idea no és moure el gruix dels esportistes, és a dir, és molt més simple moure un o dos entrenadors que no pas tot un gruix d'un club. Per tant, a més, fer-ho amb la idea una mica doncs, el que fem nosaltres a Olot, no? És a dir, els nivells doncs, continuaran existint, tal com deia el Jordi, però a més fer-ho d'una manera possiblement una mica més tècnica. El que, d'alguna manera, els nostres tècnics, el director tècnic, que és el qui, al cap i a la fi, doncs, el que coordina tota la part esportiva, doncs, cregui que han de pujar de nivell i siguin disposats a acompanyar-nos amb aquesta decisió, doncs, que ho puguin fer-ho lliurement. I a més, doncs, si hi ha intenció doncs, que si algú doncs, vol participar del grup de xou, que és possiblement on nosaltres, on l'Olot, o el Club Patinatge Artístic Olot, és més, excel·leix més, doncs també pugui fer. De fet, recordo que tenim un patinador de Camprodon que ell ja forma part del grup de xou, a part de fer l'individual, que és l'Eloi. Per tant, doncs, em sembla que és una bona notícia en aquest aspecte que ja podem comptar amb gent de Camprodon. L'Eloi és sortit de l'escola... De l'escola de patinatge, no? De patinatge, d'aquests 7 anys de patinatge a Olot, a Camprodon. Uh-huh. I aquest any és l'any que ha fet el salt cap al patinatge d'Olot. Josep, en un moment donat he entès que vosaltres el que volíeu portar és l'ADN del Club Patinatge Artístic d'Olot a altres comarques. Aquest és el primer conveni que signeu fora de la comarca de la Garrotxa? O sigui, l'Efec Vall del Ter i el Club Patinatge Artístic d'Olot és la primera materialització d'aquest esperit d'ampliar horitzons? Sí, sí, és el primer. A més, doncs, amb una gran il·lusió, perquè fixeu-vos, les comarques, tot i que estiguin amb una distància de 35 quilòmetres, doncs hi ha una vessant, que és el fet geogràfic, doncs que delimita molt bé, no?, les comarques, però això no ha d'impedir ni impedirà doncs, el fet doncs, que aquesta pràctica, aquest esport, primera, se li doni continuïtat i en la mesura en què nosaltres siguem capaços, doncs una notorietat. Per què? Doncs perquè d'alguna manera ens sembla que avui el nostre model és prou important doncs, com perquè el puguin gaudir i el puguem aplicar en altres demarcacions. Us heu marcat una data d'inici del 2024, de mica en mica? Inici de 2024 és la data escollida i justament el dia primer entrenament és el dia 8 de gener, correspondria justament a la tornada després tornada de Reis. Tornada d'escola, eh? Tornada d'escola, no? I el dia 8 de gener es posa en marxa aquesta nova etapa que, a més, té... Nosaltres sí que hem marcat un primer període d'uns 6 mesos d'adaptació per part de totes les parts
perquè realment els patinadors i patinadores que hi tenim s'adaptin a aquesta nova realitat i a partir d'aquí anirem creixent conjuntament per intentar fer el millor possible per a la nostra gent. 6 mesos per fer aquesta transició, no, Josep? Sí, el que no volem és que sigui res dramàtic i que la gent doncs, no es pensi que d'aquí, doncs, o sigui, a partir del 8 de gener doncs, ja serà com a Naulot. No, no, òbviament, doncs, tot el, com diu el Jordi, tot hi ha d'haver una transició, tot ha de seguir doncs, el seu curs i això sí, doncs, amb un ja ADN una mica marcat doncs, el que nosaltres fem i de la manera que fem a poc, però a mica doncs, amb passos ben fets i segurs. Clar, al final el que també voldrem, suposo, és anar cap a l'excel·lència, però també a l'ampliació de nois i noies que practiquin aquest esport a la vall de Camprodon i que al final tinguin aquesta possibilitat de que, si no volen com un extraescolar, doncs tinguin aquesta oportunitat d'anar cap a l'Olot, no?, i participar del show. I dic show perquè show és el nom que se li ha donat al documental que podrem veure a partir el dia 25 de Nadal a totes les televisions locals de Catalunya, una coproducció d'Olot Televisió i de la xarxa, o quan expliquem la història d'un show. Nosaltres l'hem vist del gran show, nosaltres l'hem vist en passi privat, la gent no podrà veure el dia 25, Jordi, d'on surt la iniciativa, ara ja t'agafo com a CEO. Ara canvio de barret. Sí, ell continuarà com a president, eh? Ara canvio de barret. És una idea, no, la veritat és que és una idea sorgida de la xarxa, sorgida de la directora de continguts de la xarxa. Ella creu que d'alguna manera s'ha de donar visualització a un club capaç en aquell moment de tenir 13 campionats del món. Aquest és el 14è, no? I plantegem, o si plantegem, al Club Patinatge Artístic Olot de fer una cosa que no s'havia fet mai per part de nosaltres ni com a televisió d'Olot ni tampoc per part de la xarxa, que és fer un seguiment a un club durant un any. I la veritat és que els hem seguit a tot arreu. Hem anat amb ells als campionats de Catalunya i Espanya, hem anat amb ells, hem viscut els bons moments i els dolents moments, hem anat amb ells al campionat del món a Colòmbia, tenim unes imatges fora de sèrie, no? És un gran reportatge i ensenya una mica l'esforç, el sacrifici, tot el que hi ha darrere, perquè patinar sembla que és molt fàcil, però el que fa... Jo veig difícil aguantar-me sobre els patins, la veritat sigui dita, eh? Sí, però el que fa el CPA és una altra història. És una altra història. I el reportatge ho mostra. Mostra realment tot el que hi ha darrere del CPA. Les persones, el sacrifici que fan, el treball diari que tenen, l'esforç que fan aquests patinadors, que és a dir, no t'imagines l'esforç que fan. O sigui, tu veus el show i veus el show en 4 minuts, quan dura el show, més o menys? 5 minuts i... 5 minuts, per la feina que hi ha darrere, Josep... Tu veus aquells 5 minuts i tot l'altre és increïble, Josep, és increïble. Josep, la feina que hi ha darrere d'un show, perquè, clar, és veritat, ens quedem amb aquells 5 minuts que són fantàstics, però per aconseguir aquells 5 minuts... Doncs fixeu-vos, ens hem de remuntar gairebé a un any i mig abans d'aquesta fita mundial, quan... El que jo crec que avui ningú té cap mena de dubte que el Club Patinatge Artístic Olot té el millor coreògraf del món, que és el Ricard Planiol, el nostre director esportiu, a més. I ell doncs, és qui, d'alguna manera, ho crea tot plegat. Llavors, a partir d'aquesta idea es va treballant tot el que és la coreografia i tot el que representa una coreografia, que vol dir, a part de patinar, doncs, que hi ha d'haver-hi un vestuari que s'ha de fer a l'alçada del que toca, i a més, doncs, un atrezzo, que són tots els complements que són necessaris i que tot plegat doncs, ha d'acabar doncs, encaixant amb aquesta idea. La música, lògicament, que forma part de la coreografia, però tot plegat perquè al final tocava jugant amb 5 minuts. Jo des d'aquí vull aprofitar per agrair a la feina que ha tingut, que ha fet sobretot els professionals de la xarxa i els professionals de la vostra casa, perquè, d'alguna manera, nosaltres no som actors. I ho hem hagut de fer a la primera, i no tenim l'opció de poder-ho gravar i de poder-ho repetir tantes vegades com sigui possible. Per tant, el que
mostrareu, el que ens ajudarà també a fer conèixer no només el nostre club, sinó el nostre esport, és el que és. No hi ha, aquí no hi ha segons plans, no hi ha tornem-ho a gravar, no. Simplement doncs, és la realitat del que fem dia a dia i el que hem fet durant tots aquests últims anys. Justament això que diu en Josep és molt important, no? S'ha gravat tot a pla seqüència, sense cap repetició, perquè no es podia repetir, si no hagués fet... És la vida real, és la vida real del que s'ha viscut durant aquest any fantàstic, amb tot el que ha passat, amb tot el que ha passat, com deien, amb els millors moments i els pitjors moments. Jo recomano sobretot que ho vegin. Veuran un reportatge increïble, els emocionarà, i sobretot veuran tot el que hi ha darrere d'un club tan gran com aquest. Doncs el dia de Nadal no se'l perdin, és el gran show i el podrem veure a través de la televisió del Ripollès. Avui hem aprofitat, hem fet aquest parèntesis per parlar d'aquest documental, ja que teníem el president del Club Patinatge Artístic d'Olot i el CEO de Corissa Media Group, però clar, el que hem vingut a parlar és de patinatge, que al final tot és patinatge, que és d'aquest conveni de col·laboració entre el Club Patinatge Artístic d'Olot, el CPA i la FEC Vall del Ter, que el patinatge està assegurat a la Vall de Camprodon. Deixeu-me que us desitgi molt bones festes. Moltes gràcies. I moltes patinades, en aquest cas bones patinades, sí. No patinades de les dolentes, això ja arribaran el dia dels innocents. Gràcies de veritat per estar amb nosaltres. Anem a la pausa, fem una petita pausa per la publicitat i tornem tot seguit. Fins ara mateix.